com a director de la càtedra Antoni Miró des del 2 de febrer, doncs molt vinculat al que és la manifestació de l'art o les manifestacions artístiques i en concret de l'obra d'Antoni Miró. Vaig triar, o he triat per a parlar avui així, un tema que podrà semblar una mica, no sé, singular, puntual, massa puntual fins i tot, però és producte de dues coses. La primera és que vaig veure l'exposició manifesta que es va fer a la llonja del Peix d'Alacant, que va ser una de les primeres activitats que ja tenia el segell de la càtedra Antoni Miró, i em vaig quedar impressionat d'algunes de les imatges que hi havia en aquella exposició, concretament relacionades amb el que són els fenòmens últims de contestació social i de fets històrics relacionats amb el món àrab per un costat i que també lliguen amb un altre fet que tots hem participat directa o indirectament, que és el de les manifestacions valencianes, la inquietud en la societat valenciana, que lliga també en totes aquelles manifestacions dels indignats, etc. I bé, el reflex d'això en la pintura d'Antoni Miró va ser el punt de partida que vaig agafar per a parlar avui així. Tot i que, en fi, es necessita tindre, crec jo, que una visió retrospectiva per a poder abordar qualsevol tram de l'obra d'un pintor, siga qui siga, i en el cas d'Antoni Miró, doncs també. Jo volia partir un poc de la poètica i dir alguna cosa sobre la poètica, alguna cosa més de les que s'han dit. Este matí s'han parlat de moltes coses i el professor Fernando Castro n'ha parlat molt del llenguatge pop i ha fet una definició que m'ha agradat bona cosa. Ara la tinc així posada perquè la té en un article que és el que precedeix el catàleg de l'IBAM, de l'exposició de l'IBAM. Però a banda d'aquest ingredient de l'art pop, s'ha parlat també del realisme i del realisme problemàtic com una forma de caracterització de la pintura d'Antoni Miró i sobretot una forma de posar-la, no sé si és la paraula, però sí de diferenciar-la de l'informalisme, és a dir, de l'abstracció. La seva pintura és una pintura realista, és una pintura figurativa. I és una figuració que jo li afegiria la paraula complaent. La figuració seva és una figuració complaent. Corredor Mateos, en un text que té sobre la pintura d'Antoni Miró, parla del color alegre i de l'alegria. I bé, és una sensació que té molts quadres, però en altres que potser no hi ha alegria perquè hi ha dolor, hi ha expressió d'un malestar, fins i tot per a nosaltres com a receptors tenim un missatge que és un missatge que pot ser un missatge de sacrifici o de dolor, però al mateix temps no és un dolor que es causa dolor, no sé com dir-ho, és una expressió que a través d'aquest pop que és alegre i que és d'alguna manera en colors molt vius, fa una sensació que no és exactament la de produir-nos un malestar físic o un malestar, diríem, sentimental. És una cosa que fonamentalment ens exigeix una descodificació més intel·lectual que altra cosa. Fernando Castro parla de la seva ascripció al pop o la seva vinculació al pop i defineix el pop com un tipus de discurs pictòric o d'expressió pictòrica que utilitza diversos llenguatges, que de vegades s'oposa al context, que de vegades utilitza la paròdia, que de vegades fa una supressió d'elements representats, de tal manera que els elements representats queden com coixos i per tant poden donar una sensació d'absurd, i de vegades hi ha una omissió total del subjecte. I això és interessant perquè alguns dels quadres o algunes de les imatges d'Antoni Miró moltes vegades podrien passar per ser una altra cosa, és a dir, no sabem quina és la perspectiva del subjecte d'una manera, diríem, decisiva, o la intuïm, la podem pensar a través de conèixer la seva obra, però no necessàriament hi ha una presència del subjecte. Crec que això és un punt de partida de l'obra poètica d'Antoni Miró i si no esteu d'acord m'ho dieu contínuament perquè això pot ser una sessió oberta a que digueu en qualsevol moment el que penseu, el que sentiu, el que trobeu que és adequat. També vull partir d'un fet que em sembla important i és que les obres artístiques sempre es mouen en un context i, clar, evidentment estem en un context determinat, és el context que per alguns és el context de la postmodernitat. El terme és un poc infernal i jo el deixo de costat sempre que puc, però no podem deixar de costat el que podríem dir l'aire del temps i el que significa el temps i les dificultats artístiques o les crisis que hi ha. I en aquest sentit és molt significatiu
els llibres que té el senyor Gianni Battimo i que apunta diversos aspectes relacionats amb el pensament, amb la crisi del pensament i també sobre el pensament artístic o l'expressió artística. En un d'aquests llibres, que és del final dels anys 80, El fin de la modernitat, en la traducció castellana, no n'hi ha traducció al català, parla de com l'art ha viscut unes mutacions en les últimes dècades, sobretot a conseqüència dels mitjans de comunicació, que pràcticament l'ha suprimit i hegelianament superat per una estetització de l'existència. Aquest és un tema molt recurrent en alguns autors i hi ha un últim llibre de Lipovetsky, un tratadista de la postmodernitat, que parla precisament de l'estetització de la societat. Vivim una societat totalment estetitzada, si fem turisme i agafem un circuit, doncs tenim unes hores que anem a veure no sé què i a veure no sé quantos, i tot això ja és estètic, i resulta que entrem en la televisió i la publicitat és una expressió contínuament de coses estètiques, i si anem a una casa tots els mobles i tal estan en una línia estètica. És a dir, vivim una invasió, una estetització de la societat, i en aquesta estetització hi ha una cosa que es fa molt difícil d'establir, i és els límits de l'art. Què és l'art? On comença i on acaba l'art? Doncs bé, precisament sobre això reflexiona Battimo en el seu llibre El fin de la modernitat i apunta com l'obra d'art davant d'aquesta dificultat, que és l'estetització de la societat, té diverses vies. Una via que és la directa de presentar-se com a art, perquè en fi, pot presentar-se precisament com a art, i una via indirecta de qüestionar allò que és, diríem, el que pot fer exclusivament l'obra d'art i que no poden fer, per exemple, ni la publicitat ni qualsevol, diríem, producció comercial. I què és el que pot fer l'art? Doncs l'art pot reflexionar sobre l'art. L'art pot ironitzar sobre el que és el seu propi missatge. L'art pot fer incorporar altres obres d'art a partir de les quals construir un nou missatge. I bé, dic tot això i subratllo tot això perquè són aspectes que després podem trobar, localitzar ràpidament en l'obra d'Antoni Miró com a ingredients bàsics o ingredients importants de la seva creació pictòrica. També apunta un altre fet, i és el fet de la realitat o de l'art que aspira a suprimir la realitat o a suplantar la realitat perquè és molt realista, molt realista. I bé, aquesta realitat sobre realitat o aquesta recerca de la realitat és un fet que caracteritza algunes línies de la producció, no solament en pintura, sinó en literatura, en cinema i en altres arts. En literatura hi ha una mena d'obres que es diuen l'autoficció, que consisteixen precisament en ser obres que es presenten no com a unes ficcions, sento novel·les o relats, no es presenten com a ficció, sinó que es presenten com a obres reals, com a obres, reals vull dir, obres autobiogràfiques. És aquella obra que jo vaig néixer en tal lloc, tinc tal edat, etc., i deixa al lector en un paper per a interpretar si això és veritablement una obra de ficció o és una obra que no és de ficció. És dir, això és una forma d'insuflar-li, diríem, realitat a l'obra. Doncs bé, estaria això en la literatura, l'autoficció. En el cinema es pot comparar amb el documental o el biopic. En la pintura es pot dir bé la fotografia o bé aquella pintura que va cap a la fotografia, i en definitiva la intensificació d'aquells ingredients de l'obra que apunten cap a que el receptor ho perceba com a un exponent de la realitat. Molt bé, hi ha un altre seguit d'elements que ens semblen també importants a tindre present en aquesta crisi de l'obra d'art, o, si voleu, de l'art actual, que té a veure amb una sèrie de fenòmens que ha estudiat un autor francès, Jacques Baudrillard, que contínuament va apuntant els efectes que els mitjans de comunicació de masses han creat en les nostres percepcions. Ell ho comença a fer en llibres ja en la dècada dels 70, en un llibre que té que es diu Cultura i simulacre, i continua en una sèrie de llibres que apareixen en els anys 90 i que són molt destacats. Coincideix també que hi ha un llibre de Gianni Battimo, l'autor que he citat abans, que em sembla interessant, que es diu La società trasparente, en italià. I què apunta el Battimo? Doncs el Battimo apunta que quan més mitjans de comunicació
tenim, i quan més possible de conèixer la realitat a través dels mitjans de comunicació tot fa pensar que és més possible, resulta que és quan menys clar tenim què és la realitat. Per què? Doncs perquè hi ha moltes versions de la realitat i hi ha molts interessos sobre les versions de la realitat, de tal manera que la societat no és transparent, sinó que el títol està parodiant o fent una... parodiant no, està fent una... fer el contrari, és un oxímoron del que és, vull dir, és el contrari, la societat deixa de ser transparent, és una societat opaca. I és en aquesta línia que té llibres del senyor Jean Baudrillard, que segur que l'haureu conegut o l'haureu sentit. Dos dels llibres més coneguts són La guerra del Golf no va existir i un altre llibre que es diu El crim perfecte, en francès. La guerra del Golf no ha existit mai, és una cosa relacionada amb la primera guerra del Golf, no la segona, la primera que va tindre lloc als anys 90, i que aquest senyor, després d'haver passat la guerra del Golf, se recordeu que era una guerra, bueno, és que se'n recordeu, era una guerra que Iraq va conquistar al Kuwait i després els Estats Units va fer un exèrcit que va alliberar a Kuwait i va arribar a Bagdad. Doncs bé, què diu el senyor Baudrillard? El senyor Baudrillard diu que les imatges que tenim de la guerra del Golf són imatges que ha fabricat la CNN i que per tant són unes imatges dirigides cap a el que a ells els interessa que nosaltres pensem que ha existit. Però quina és la realitat de la guerra? Qui pot dir què va passar exactament? Qui pot donar imatges del que va passar? No ho tenim clar, si més no. Doncs bé, aquesta és la tesi central de la guerra del Golf. No ha tingut lloc. No ha tingut lloc perquè és un muntatge. El que coneixem és un muntatge. Les imatges és un muntatge. És evident que va haver una incursió militar, però d'aixes construccions, d'aixes coses que van passar concretament, doncs no tenim clar què va passar. I El crimen perfecte és un llibre que l'any 95 no té traducció al castellà, o al català no, al castellà no ho sé, torna a parlar del mateix tema. Quin és el crimen perfecte? El crimen perfecte per al senyor Baudrillard és la realitat. Per què? Torna a tindre el mateix tipus d'anàlisi sobre una realitat de mitjans de comunicació que enfatitzen tantes versions de la realitat que acaben creant una confusió en el receptor. Però no solament això, sinó que hi ha aquest allau de notícies informativament que fan que una notícia no tinga pràcticament efecte, perquè és que és una notícia d'avui o de tal hora, però al cap de 20 minuts ja n'hi ha una altra i després ja n'hi ha una altra i després ja n'hi ha una altra i per tant els efectes informatius són, diríem, molt lleus. Vivim en un colp continuat de notícies. I després també no tenim perspectiva. No tenim perspectiva perquè els fets, per a, diríem, tindre un efecte d'assimilació, necessiten temps i necessiten perspectiva. I no tenim la necessària perspectiva perquè vivim les coses amb una immediatesa. Aquesta immediatesa fa que anem, diríem, mirant per pantalles coses que passen i com que són a través d'una cosa que tenim tan pròxima, tan domèstica, doncs no hi ha aquesta sensació de que ha passat un fet, l'hem percebut, l'hem assimilat, l'hem relacionat, que tot això és un procés psicològic que necessita temps. Hi ha també estudiosos i pensadors que en els últims temps estudien un poc també l'efecte d'això, de la immediatesa de les pantalles, que són o que és un mitjà a partir del qual perdem una capacitat de recepció i una capacitat de metabolització de les coses que ens passen. Bé, si anem a la pintura d'Antoni Miró, suposo que al final d'aquest curs es veurà més globalment tot el que són les línies de la seva rica, diversa i temàticament molt variada producció. Una de les coses que va apuntant i que està en la línia d'allò que jo vos esmentava de Batimo és l'eixida de la metapintura, de convertir una obra pictòrica en un tipus de reflexió, convertir-la en un punt d'això, d'un nou missatge que es fa a partir d'un missatge, perdó, d'una obra anterior.
I així tindríem, per centrar-me un poc en el període que jo més vull tractar avui, que és l'equivalent a la primavera, l'època de la primavera àrab i la primavera valenciana, tenim obres com, per exemple, El crit de llibertat del 2011 i la Montse Rodolant del 2011. Són dues obres que remeten a la Montserrat del Juli González. Com sabeu, que és una obra de referència. La Montserrat és una obra, aquesta crec que és de l'any 42, aquesta imatge que jo us he posat així, però la Montserrat primera del Juli González, i si no és així m'ho dieu, és de l'any 36-37 i és un exemple del que és una imatge que talment el crit de Munch, o paregut al crit de Munch, està expressant una intensitat de dolor, i tot i que expressa aquesta intensitat de dolor no es converteix ni en un pamflet ni en una soflama, ni es converteix precisament en una obra d'art intensa que arriba un poc al paroxisme sense que, en fi, deixi de ser una obra precisament de l'art, i una obra de l'art, diríem, important i coneguda. És com una epopeia del dolor, és una intensificació del dolor, però, malgrat tot això, té una modulació artística que, en fi, que la converteix en una obra de referència. També molt important és l'època del context, la Guerra Civil i, en tot cas, la inèdita postguerra, si parlem de l'any 42. Doncs molt bé, sobre aquesta Montse del Juli González tenim la Montse Rodolant, que fixeu-vos són tres cares de la Montserrat envoltades en paper de periòdic i que estan rodolant. I per un altre costat tenim el crit de llibertat, que és la serialització de la Montserrat, és a dir, la Montserrat passada a la cultura pop, que, com sabeu, fa de la serialització tota una sèrie d'emblema de la seva capacitat d'expressió. Bé, al costat d'això, d'eixa eixida, que és la reflexió sobre la pintura, el diàleg amb la pintura, hi ha l'altra línia de fer present la realitat i lluitar perquè hi hagi una versió de la realitat que tinga el seu punt de presència en l'obra. Per a parlar del que vull parlar, que és els fets relacionats amb la primavera valenciana i amb la primavera àrab, cal un punt de referència que és l'11 de setembre i el que va significar l'11 de setembre, que és un fet històric que tots tenim almenys en imatges al cap, perquè és un dels pocs fets històrics que van viure en directe. El van viure en directe de la batalla de Waterloo. No tenim cap pel·lícula que ens rodara sobre els fets concrets d'allà. Però sobre l'11 de setembre tindrem, jo trobo que centenars i centenars de vegades d'haver vist aquesta imatge. No sé si serà la cosa més intensa que haurem vist, no? I bé, també per a situar-nos una mica en tot aquest context, jo crec que és important tindre present la dècada anterior, dels 90, i algunes coses, algunes pinzellades del context. En la dècada dels 90 venim d'un fet important, que és la caiguda del mur de Berlín, l'any 89, i amb la caiguda del mur de Berlín, l'acabament dels països del bloc de l'est. Si acaben els països del bloc de l'est, doncs tenim un univers nou, una societat nova que ha perdut, diríem, el contrapès, o un dels contrapesos. Teníem el capitalisme, representat pels Estats Units, el socialisme, representat per la Unió Soviètica i els països de l'est. Sabíem que els països de l'est i la Unió Soviètica estaven en un socialisme un poc pervers, no era l'adequat, etc., però ahí estava com una de les opcions o un dels contrapesos. En caure el mur de Berlín i en desaparèixer els països de l'est, doncs tenim allò que es diu el pensament únic, el sistema únic, la globalització per l'altre costat. No és que la globalització aparega en aquests moments, sinó que la globalització s'intensifica en aquests moments d'una manera destacada. Jo destacaria dues coses en aquest context, dos reflexions històriques, són importants, que és el llibre de Francis Fukuyama, La fi de la història i l'últim home, de l'any 92, i després un llibre de Samuel Huntington que es diu El xoc de civilitzacions, de l'any 96. Arran precisament de l'acabament del mur de Berlín i del bloc dels països de l'est, hi ha la reflexió que fa el senyor Fukuyama, que és un professor japonès que treballa en una universitat nord-americana i que apunta un fet que té a veure, si voleu, és una elucubració pràcticament filosòfica.
té a veure amb les tesis de Hegel. Hegel havia interpretat que la història va interioritzant un discurs sempre cap al progrés i que funcionava per unes lleis de la dialèctica que eren, no sé, allò de tesi, antítesi i síntesi. O si voleu, un fet, la negació i la negació de la negació. I per tant, la història funcionava així. Molt bé. Hi havia el capitalisme, el socialisme. Si desapareix el socialisme i es queda el capitalisme únicament, doncs ha desaparegut, diríem, l'antítesi, i ara arribem a una síntesi, i aquesta síntesi és el triomf absolut del capitalisme. Això és la interpretació que fa Fukuyama. I per tant, s'ha acabat la història. S'ha acabat la història, no perquè s'hagi acabat la història, sinó s'ha acabat, a veure, la versió de la història que feia Hegel a partir de les seves lleis de la dialèctica i d'aquesta visió de la història marcada per la idea de progrés. Clar, per un americà o per una societat americana dir que s'havia acabat la història, que s'havia acabat els antagonismes, que ja no es podrien vendre armes, això era terrible. Evidentment, no estava molt clar que això fora així. I al cap de pocs anys, un funcionari nord-americà va treure un llibre que és precisament El xoc de les civilitzacions. El Huntington parla de com allò que era la dialèctica capitalisme-socialisme, allò que era la dialèctica entre un ingredient i el seu antagonisme o el seu antagonista, ara seran les civilitzacions, especialment la civilització islàmica i la civilització occidental. Les idees de civilització no són racials. Huntington parla de, no sé si són 8 o 9 civilitzacions al llarg del món, però destaca que el que ara estarà marcat o marcarà la història, tornem un poc a l'esquema hegelià, tesi, antítesi i síntesi, serà la lluita entre l'islam i la societat occidental. A aquest senyor se li va fer cas, però d'aquella manera, és un llibre més, resulta que els americans novament volen que la gent vagi armant-se, que compre armes, perquè si ara el perill serà els islamistes, doncs bé, a veure, sembla un home que està subvencionat per la indústria armamentística nord-americana. Però què va passar? Que tenim l'11M, perdó, l'11S, tenim els fets que l'any 2001, perdó, es produeixen a Nova York. I la gent va dir, ostres, el senyor Huntington tenia raó, lluita de civilitzacions, xoc de civilitzacions. És a dir, sí que és veritat que el que no creiem fa uns anys, ara sí que ho creiem. Bé, compte tot això perquè és un poc el context que ens pot servir per aprendre embranzida a l'hora de fer el recorregut. Tenim els fets aquests que són mundialment coneguts i un reflex en la pintura d'Antoni Miró. Una reflexió a fer és també de quina manera un pintor, un artista pot incorporar fets històrics sense caure en banalitzacions, sense caure en tòpics, sense caure en coses que resulten massa conegudes i al mateix temps que tinguin l'entitat artística, l'entitat d'aportar alguna cosa. En els 3 quadres que jo he posat així sobre les Torres Bessones, si us fixeu, hi ha una figuració que, tot i tindre, evidentment, una part identificable amb els fets de les Torres Bessones, però no són precisament ni fotografies ni res semblants. Per tant, tot i que l'Antoni Miró sempre, o quasi sempre, en la seva obra va a la figuració i el més realista possible i més acostada a la fotografia, en aquests 3 quadres s'han anat a un altre llenguatge, un llenguatge que desfigura una mica les coses per a subratllar el foc així, el fum així i deixar pràcticament els edificis dibuixats des del seu perfil solament. En aquest quadre, Torres Bessones del 2012 també, on tindríem un poc això, i en aquest altre sembla que siga l'explicació una fotocòpia, diríem, d'una fotografia passada per un escàner en el que veiem unes determinades il·lustracions sobre el que són els perfils dels edificis i l'ensorrament de la part de l'edifici. Bé, això és un poc el que va
desencadenar tota una sèrie de fets que suposa que tots tindreu al cap. És a dir, l'11S va suposar que els Estats Units llançara una nova operació contra l'eix del mal. Els Estats Units sempre convertint-se en el guardià i el salvador del món, i diu, vosaltres sou els roïns i com sou els roïns vaig atacar-vos, primer perquè hi havia armes químiques i tot això, després no n'hi ha armes químiques, sabeu tota aquesta història. Potser el pitjor de tot és que sabent que després d'invadir Iraq no n'hi havia armes químiques, la població nord-americana té absolutament igual, o tenia absolutament igual, és a dir, van veure bé que ocuparen Iraq perquè eren dolents. És evident que estem funcionant en una societat en la que funcionen molt els esquemes dicotòmics, maniqueus, bons, dolents, i si un demonitza un altre i el converteix en roïn, doncs ja està, ja no necessita res més, aquest és dolent i per tant seria un esquema evidentment de psicologia infantil, seria un esquema de psicologia molt elemental i pràctica, però els mitjans de comunicació poden perfectament convertir això en una realitat. Doncs bé, tindríem un reflex de totes aquestes realitats que han vingut després, la invasió d'Afganistan, la invasió d'Iraq, el sofriment a Afganistan, el sofriment a Iraq, acompanyat del sofriment dels palestins, que és un sofriment, diríem, perenne, que coincideix en el temps en això, però que ha estat en èpoques anteriors i continua més enllà de que puntualment pugui desaparèixer d'Afganistan i Iraq, que tampoc ha desaparegut. Un quadre significatiu és aquest, el burca polític, que és una expressió un poc de la tala del món talibà, tant si l'agafem per la part àrab com per la part, diríem, occidental. L'expressió d'aquesta serialització, és a dir, convertir en pop un ingredient cultural com és el burca i fer-ne ostentació, i fer-ne ostentació d'alguna cosa que significa no veure el rostre de gent amagada, de gent que viu d'una altra manera la realitat. És més significatiu i fàcil d'entendre aquest quadre, Tortura BBA, relacionat amb les tortures que l'exèrcit nord-americà va estar fent als presoners d'Iraq i que coneixem gràcies també, entre altres coses, a que alguns membres de l'exèrcit americà van fer fotografies i les van traslladar pel món, i això té característiques, evidentment, de denúncia, d'apuntar un fet, de recordar-lo i de transmetre la seva duresa, la seva crueltat i la seva ignomínia. I tindríem una sèrie de quadres com aquest, Antidisturbis, del 2014, que parla d'una manifestació de Rabat. El quadre és del 2014, però fa referència als fets del 2010, que és quan comença allò que s'anomena la primavera àrab, una sèrie de revoltes en les societats àrabs que no havien tingut massa revoltes com aquestes. Havien tingut cops d'estats en la que una part de la població popularment havia recolzat el nou Capitost, però no havia hagut revolucions o no havia hagut sublevacions per qüestions socials i per qüestions polítiques. És per primera vegada que en les societats àrabs, i començar en Marroc, segueix en Tunísia, Líbia, Egipte, Jordània, i també va haver alguna cosa en Turquia i en Síria, doncs les coses van, diríem, orquestrar-se d'aquesta manera, és a dir, van començar a haver revoltes, protestes, per qüestions relacionades amb la puja d'aliments bàsics, el pa, i també per una voluntat de trencar amb règims totalitaris, amb dictadures amb un grau de corrupció enorme, com la que tenia Tunísia, amb un president allà vitalici que pràcticament governava com un cacic i que tenia tota una autocràcia al darrere. El reflex de tot això apareix en aquests quadres, com per exemple Antidisturbis del 2014. Abans s'ha parlat de dos plans, així tenim sempre també en molts quadres aquesta divisió possible, un quadre en una part difuminat per un costat, un primer pla, i en aquest primer pla dos forces, la representada per la policia, la representada per els que estan manifestant-se, i la lluita o la tensió que se'n deriva. Tenim això, tenim quadres com aquest,
que és la retirada de l'any 14. Té un poc una visió de com els americans se'n van d'Afganistan, envoltats d'un estat de miopia o d'impossibilitat de veure, com apareixen aquests soldats, mireu, no poden veure, i no poden veure perquè hi ha tot un núvol que els impedeix tindre visió. Pot ser la guerra, i sobretot aquella guerra és producte d'aquesta falta de visió, falta de perspectiva, falta d'entendre les coses, voler imposar una democràcia, entre cometes, occidental, si és que era així la voluntat, a base de bombes. Com es pot no ser respectuós amb una cultura que viu un altre paradigma, un altre punt de referència, un altre tipus d'organització. El mateix tenim expressat en aquest quadre que es diu Viu des de Kabul, un quadre molt bonic en el que hi ha, fixeu-vos, tot aquest rastre de dones, totes tapades, excepte dues que es veuen la cara i que formen part pràcticament un rastre d'objectes com podria estar representant també aquesta serralada o aquest núvol que hi ha al darrere. Més que persones, que possiblement ho intuïm així, la resta sembla que siguin més objectes, més coses que persones. Aquesta despersonalització que suposa el tractament del que els americans van fer a... Bé, i tindríem presència en quadres del que és la primavera àrab, així representada per l'aixecament de persones en Lídia, caos a Benghazi, un tanc vist en picat que se'n va cap a l'horitzó, un horitzó marcat així per una espècie de pals, com marcant-li la direcció, tota una sèrie de persones damunt dels tancs, en els braços en alt, en el puny en alt, marcant la voluntat de canvi, de victòria, de guerra contra els opressors. Sempre l'element de la violència present, perquè és el que desencadena. Per un costat, la violència és conseqüència de la injustícia i també és la gent que acaba transformant les realitats. Turquia es rebel·la. L'article, perdó, la paraula sí està mal posada. Vaig entendre que això d'internet a voltes arriba en transformacions. Vaig pensar si l'autor havia posat un revela, que enjuntava revela i feia la geminada i posava Alà, però no, m'ha confirmat que no, que simplement és un error de l'escriptura. Bé, també en Istanbul, Atatürk a Istanbul, la forma d'expressar la revolta de la gent turca contra l'islamisme instal·lat en el poder i una afirmació d'Atatürk, del pare de la Turquia moderna, que és un referent un segle després d'haver mort. I pot ser un dels quadres que marca aquest xoc de civilitzacions, que és el que tenim així, l'islam contra USA del 2013, i que és unes persones cremant la bandera nord-americana. I en la mateixa línia, expressió de violència producte de la injustícia, tindríem quadres com aquest, joves palestins en l'antifada tirant pedres contra un gegant que té armes sofisticades, tancs i pistoles i altres, en fi, armes mortals. La cara d'indignació, la cara de violència i la cara també de desafiament i d'audàcia d'aquest jove contra les forces opressores. Aquest primer pla té un pla de darrere en el que ja més difuminadament es veuen un arrastre de jovenets que també participen de la revolta. Mani Palestina de l'any 13 és també un altre dels exponents que crec que hi ha així també en el quadre en l'exposició de David, és pràcticament unes siluetes de persones encaputxades que també tiren pedres contra els opressors i que estan expressant aquest malestar davant de la situació que viuen. Neteja Kabul seria un títol irònic d'un fet que és la crema de la bandera nord-americana, utilitzant també dos planos, un en el que es veuen el rostre de dues persones, el rostre d'un que manté aquesta bandera que està cremant-se, i aquesta bandera que es crema fa que tot això tinga un aire rogenc i una
coloració diferent, pot ser expressant la indignació o la ira, la ràbia que s'acumula contra els Estats Units per tot el que són les incursions en aquella zona. També un quadre que ha aparegut en les anteriors és aquest de les policies del Caire. Bé, tot això és un poc l'expressió d'aquestes manifestacions que estan apuntant la primavera àrab. Que tot això desencadena o convergeix, si voleu, en aquest quadre que porta per títol Primavera Àrab del 2013 i que és un quadre que podríem dir quadre síntesi, un quadre que mostra precisament tot el que al llarg de tots aquests moviments, sobretot, ha anat apareixent. És un quadre en el que trobem dones. Totes les dones estan en la cara destapada, tot i que tenen el mocador, el cap, la xiqueta no. Són dones que estan en rostres serens, alegres, estan en una cara d'alegria, de complaença. Tot té una harmonia, tot té un estat de calma, de pacificitat o de pau, de serenitat. Els colors són agradables, la disposició és una disposició com si estigués mirant-ho aèriament, és una disposició que crea una sensació de serenitat i crec que és una imatge que hauríem de retenir com a expressió precisament d'aquesta esperança que ha anat dibuixant-se per la història a través de tots aquests esdeveniments. En la primavera àrab s'ha parlat de moltes coses, vos he dit atès aquesta primera revolució que va representar les societats àrabs que demanaven una democràcia i es queixaven per les condicions de vida, però també s'ha parlat moltes vegades del que era la Vicky-revolució, és a dir, una revolució que es fa com ara funcionen les coses internàuticament a través de les xarxes socials i sense que hi haguera un lideratge clar. Això és una novetat. Diverses persones de forma espontània però al mateix temps amb sinergies que van ajuntant-se es manifesten com que ràpidament això es pot difondre a través de les xarxes socials, n'hi ha més gent que s'hi apunta, la televisió estatal i els mitjans de comunicació poden amagar-ho però és igual perquè n'hi ha altres possibilitats de que això arribi a la gent i per tant aquesta mena de manifestació contínua que va haver durant molt de temps en les carrers de Tunísia i per exemple en Egipte, tot això té molt a veure amb les noves xarxes socials i per tant s'ha parlat de Vicky-revolució. Vicky-revolució també perquè no hi havia lideratge, o no hi havia sempre lideratge clar, hi havia molts presoners polítics en les presons, hi havia gent que estava en l'exili, però no hi havia allà uns líders que anaven estimulant a la gent a eixir al carrer necessàriament o puntualment, sinó que tot això estava fent-se de forma espontània. I la semblança també amb la Viquipèdia és perquè d'alguna manera tots poden col·laborar, és a dir, la Wiki no és una cosa restringida a este i a este que poden escriure coses, sinó com la Viquipèdia tot el món pot dir la seva, tot el món pot portar una fotografia, tot el món pot donar testimoni de, tot el món pot afegir alguna cosa. Doncs bé, aquestes són les novetats que han caracteritzat aquesta primavera àrab. També podríem parlar de moltes altres coses perquè la qüestió del poder i la violència ha generat moltíssims textos teòrics i moltíssimes reflexions des de la filosofia, des de la sociologia. A mi m'agrada molt el concepte de violència simbòlica, però bé, jo crec que no val la pena ara esmerçar massa temps en explicar què era la violència simbòlica perquè és una forma simplement de dir que també aquests nous mitjans de comunicació, la xarxa permet trencar un poc unes pors ancestrals que tenim interioritzades. La violència simbòlica apel·la un poc a com no cal que hi hagi violència per a que nosaltres ens portem bé, sinó que com que estem educats dins d'una determinada cultura, doncs sabem que si fem alguna altra cosa que no és la permesa, doncs pot caure una violenta càrrega contra nosaltres, de tal manera que no necessita el poder estar intimidant necessàriament perquè no cal. Les dones àrabs són sumises, des de la nostra perspectiva, perquè fan un rol concret que han interioritzat a la cultura i això és el que
el Pierre Bourdieu en diu violència simbòlica, entre altres coses. Però bé, totes les xarxes socials han servit per trencar un poc això, perquè han enfatitzat les possibilitats de transformar, han enfatitzat els ingredients de desobediència, han fet possible i han fet visible la revolta i les conductes, diríem, de desafiament al poder, i això és un fet a tindre present. I a tindre present que passa també en les revoltes que va haver a València a partir del 2012 i que es coneixen per analogia com la Primavera Valenciana. Tots potser teniu al cap també que va haver els moviments dels indignats, que va estar durant molt de temps un focus important de malestar al voltant de les principals ciutats de l'estat espanyol, i després la Primavera Valenciana va ser a resultes, sobretot d'unes protestes que uns estudiants de l'Institut de València, del centre de la ciutat, van fer després de viure les retallades que deixaven sense combustible per a la calefacció, etc., i d'un malestar fonamental d'atenció a l'educació. I davant d'això va haver una repressió brutal que va ser una setmana de manifestacions i de gent detinguda, de gent que la policia deia que portaven armes i les armes eren cartabons i coses, veritablement és una cosa impresentable. Qualsevol cosa era susceptible de convertir-se en una arma i coses per l'estil. Quin és el reflex que té això en la pintura d'Antoni Miró? Doncs bé, hi ha diversos quadres com aquest, Estudiants de València, el 2012, que són un bon exponent. Aquest quadre té les característiques de dos planos, el dels manifestants i el dels policies. Estem mirant des de darrere, des de la policia, i enmig hi ha una dona, una estudiant, que es deixa caure en un paraigües com si fos un personatge de Magritte. Crec que té una ressonància de Magritte, una ressonància un poc d'absurd, perquè pot ser aquesta revolta té un punt també d'absurd, o millor dit, la conducta de les forces repressives tenen un punt veritablement d'absurd. A mi aquest quadre m'ha recordat, vaig a posar-ho d'altra manera que és més fàcil canviar, aquest quadre m'ha recordat La càrrega de Joaquim Casas de l'any 2002, un quadre que també parla de la repressió de les forces, en aquest cas la Guàrdia Civil, forces de policia, reprimint els manifestants, amb un centre completament buit i amb uns colors que són uns colors, uns grisos molt especials, juga molt amb la lluminositat. Aquest quadre d'Antoni Miró també juga amb la lluminositat. Hi ha una sèrie d'estels lluminosos molt especials, hi ha un centre buit i hi ha aquesta oposició entre dos bàndols. També hi ha aquest quadre que ja s'ha comentat i per tant el passe, i arribem al quadre que és el que porta per títol La Primavera Valenciana i que és pràcticament l'extret d'una fotografia de la policia carregant contra estudiants, però que és tot ell un emblema del que va succeir en els carrers de València. Unes forces brutals de policia armada com si s'anara a una guerra nuclear i atacant a unes joves estudiants que anaven en motxilla i en poca cosa més. I bé, aquesta lluita desigual és l'exponent, pot ser, d'aquella revolta, és una icona de tot el que va significar la Primavera Valenciana i també la revolta enfront d'uns opressors que, a pesar de tota la seva càrrega violenta i brutal, no van parar o no van detenir aquesta manifestació de gent. Policia València el 2013 estaria en la mateixa sèrie i forma part també d'un quadre que hem vist en l'exposició anterior. Després tindríem Enemics a València, que, com sabeu, després d'estar una setmana a les manifestacions d'estudiants, va haver unes declaracions de la delegada del govern en aquella època, la senyora Paula Sánchez de León,
i el delegat, el cap de policies, que era un tal senyor Moreno, i un periodista li va preguntar al senyor Moreno quants efectius de policia tenia, i ell va dir que a l'enemic no es podien donar xifres, entenent que els enemics eren els pobres estudiants. Que un policia diga que els enemics són els estudiants, doncs és veritablement una situació absurda i una desproporció i una cosa que no té sentit en una societat democràtica. Doncs bé, així tenim la rèplica a aquests enemics a València, que són un jove estudiant en barba que és despullat per la policia i una vegada despullat té simplement una samarreta en la senyera. És prou significatiu el fet de que aquest estudiant, el que es vol perseguir, el que es vol atacar, el que es vol reprimir, el que es vol agredir, té aquest aire o aquest punt. Crec que és un bon missatge d'un dels aspectes que va caracteritzar aquella repressió als estudiants valencians. Bé, per acabar, pràcticament parlar-vos de dos... Bueno, hi ha més quadres que van parlant de coses posteriors però relacionats amb la primavera valenciana, com per exemple manifestacions a favor de l'educació i contra les retallades que feia la conselleria. En aquesta hi ha un homenatge a Joan Fuster a partir d'una pancarta que diu: a partir dels 25 o s'és de dreta o s'és d'esquerra, o no s'és res, o siga més de dreta, que és de la joventut d'Esquerra Republicana del País Valencià. I les manifestacions dels interins en la porta de la conselleria, que diu: professors interí en lluita per un ensenyament de qualitat i públic. Bé, és pràcticament imatges que recorden tot el que ha estat la lluita per una educació digna i oposant-se al que són les retallades de la conselleria. Bé, si fem un poc un recompte també d'aquestes noves situacions viscudes en aquesta època que estem veient, finals de la primera dècada del segle i els anys que portem de la segona dècada, el que podem dir és que hi ha noves formes d'opressió i noves formes de rebel·lió. Noves formes de rebel·lió tenen molt a veure amb el que hem vist, coses com les que passen en la societat àrab o en la societat valenciana, gràcies en part a aquesta presència de les xarxes socials, perquè aquestes xarxes socials serveixen per a comunicar-se la gent, per a dir-se les coses, per a testimoniar coses que si no es veuria, per a fer contrarèplica del que el poder li interessa dir, molt bé, perquè la gent també es comunique, perquè la gent que estigui interessada pugui veure, etc. Però al mateix temps hi ha noves formes d'opressió, i això també són coses que han eixit ja en aquesta taula, com per exemple la llei Mordassa, que es va aprovar ahir o abans d'ahir, que es va aplicar, perdó, fa uns quants dies ja, i que està ahí apuntant com per una manifestació social sobretot pot caure una quantitat enorme, disparatada i desproporcionada de multes, sempre i quan el poder considere que això siga una cosa que va atentant als seus interessos. És a dir, hi ha delites com els de guant blanc que no tenen cap problema i en canvi el que un es manifeste pot suposar una intimidació brutal contra algú. I un altre cas en aquest sentit important i significatiu és el que representa el Erri de Luca, un escriptor italià que té precisament una intervenció a favor d'uns habitants d'una vall del nord d'Itàlia que volen fer una autopista. En aquesta autopista es toca un mineral que pot contaminar la zona i els habitants de la vall aquella que ha de travessar l'autopista i han de fer un túnel s'oposen i li demanen ajuda a aquest escritor, que és un escritor compromès, el Erri de Luca, i aquell va, Erri, i es fa allà, es ajuda, i en un moment determinat diu: doncs bé, la força que tenim és el sabotatge, fem-li un sabotatge. I per fer aquestes declaracions l'han agarrat, l'han acusat, li estan fent un judici i li poden caure 5 anys de presó. Déu meu, perquè algú diga que uns habitants d'una vall que tenen una amenaça de crear un estat, una situació de contaminació, puguen oposar-se a una autopista, li poden caure 5 anys de presó. Però què és això? Si uno roba i no li passa res, uno roba si és sobretot del govern, i a una persona, per dir el que pensa en una situació com aquesta d'opressió i d'injustícia, li poden caure 5 anys. Doncs bé, potser és un poc exposar en 4 pinzellades molt ràpides i fins i tot un poc esquemàtiques l'estat en el que està, per un costat, noves formes de rebel·lió i per altres coses, noves formes d'opressió.
Molt bé, jo per acabar simplement voldria fer una sèrie de... ja que he començat la meva exposició parlant de l'estètica i de la poètica i de la dificultat de fer estètica o fer obres d'art en l'època que vivim i de la dificultat també que suposa de saber què és la realitat i emmarcar un poc els camins que emprèn l'Antoni Miró en la seva obra, jo he volgut acabar un poc fent una reflexió un poc sobre què és el que ens ofereix l'obra d'Antoni Miró sobre aquests fets que hem vist i que podrien ser potser extrapolables a altres fets. Jo crec que vivim, a diferència d'altres moments històrics, en una època que és molt visual i que la nostra memòria és un arxiu d'imatges, també és de paraules, però cada vegada, i sobretot les noves generacions, tenen més imatges i menys paraules, i tot en general té més imatges i menys paraules. De vegades la complexitat d'un esdeveniment històric queda reduït a una mirada, a un gest, a un color, a un eslògan. Hi ha coses molt simplotes. És dir, què ens queda de la guerra al Vietnam? Durant molt de temps la imatge de Kim Phuc, aquesta xiqueta que fugia de les bombes de Nàpals. Per molta gent això és la guerra al Vietnam, és un poc la síntesi. Per molta gent la guerra civil espanyola és aquesta foto. Si parlem de la dècada dels 60, que avui ha eixit en la primera exposició de Fernando Castro, doncs els 60 són moltes coses, però l'emblema del Che Guevara d'Andy Warhol és una de les coses dels 60. Si parlàrem de la transició política, doncs una imatge seria el Tarradellas llegint al balcó, és a dir, emmagatzemem la història a partir d'imatges. Jo trobo que és així on el paper del pintor, d'Antoni Miró, és una contribució fonamental a que algunes de les imatges dels fets històrics que hem viscut o que vivim tinguen precisament els emmarcaments i siguen les que ell precisament ha transformat en obres d'art com les que hem vist, i en aquest cas les dues primaveres serien els exponents d'aquests fets històrics. Davant d'aquesta dificultat que dèiem de què és la realitat, segons dia Baudrillard i Batimo, etc., el pintor proclama, doncs bé, hi haurà coses a discutir, hi haurà coses a matisar, però fonamentalment han passat això i l'altre. I la seva pintura és un poc com una espècie de repàs a aquells fets, capítols importants o decisius que han marcat de manera nuclear el que han estat els moments històrics dels últims anys, perquè és el fragment en el que jo m'he volgut centrar. Transformar fets concrets en icones i contraposar-los als discursos dominants. Què és la realitat? La guerra del Golf no ha existit, deia Baudrillard. Doncs sí, mireu, ha existit, evidentment Baudrillard té raó, però diem sí que ha existit les tortures, sí que ha existit aquest estat, aquest altre, a través de les imatges que teniu. Aquí teniu, per tant, dirà, crec jo, una lectura possible de la pintura d'Antoni Miró, aquí teniu la prova dels fets que han ocorregut d'aquesta manera i per a que retingueu d'aquesta forma. Bé, aquesta és la meva lectura i la meva interpretació d'aquests fets. Moltes gràcies.